Ràpid, anem a casa d'en Juan Rubén. Ell ens resoldrà tots els dubtes del confinament. Calla, cony, que si ens veuen els Mossos ens multen. Juan Rubén. Somos nosotros. Buenas noches. Ustedes me vaya a perdonar, pero si me queréis, irse a tomar por culo. Et donem vinilos de la Lola Flores. Ay, la madre que parió a los niñatos. Juanito, ets un pájaro. Conocemos ya tus puntos débiles. Sí, que sí, venga, al grano, que me tenéis los huevos fritos. Juan Rubén, creiem que el coronavirus és una conspiració del govern per fer una purga... Ahora a nivel Pedro de- Sánchez tiene la culpa de que un chino haya hecho un plato combinado de murciélago y pangolín, ¿no es eso? Rum. No, chaval, si soy yo, que he comido lentejas con chorizo y aquí hay que ventilar ya. Pobre quisso, espero que tingui l'olfacte atrofiat. Hola, Juan Rubén. En aquests temps convulsos es esencial contemplar una buena higiene. Si lo dices porque no tengo papel higiénico, es porque tengo bidet de mano de santo. Cualquier emergencia que tú tengas, chorrito en el culo y ni clau. Ahora sí que me he cagado. En Jerry Potul i el misteri del coronavirus. Segona part. La primera ja la vam... diguem-ne que ja és la 2 després de la segona. Balla com una lluna. Dispensi el merder, senyor Pòtol. Què cardes? Senyor, estic perquè una mica avorrit. David, aquest confinament és per prendre-s'ho seriosament. La situació arreu del món és molt greu. Sí, en David ho sap, senyor, però com han cancel·lat Operació Triunfo i tampoc puc veure partits de l'Espanyol a Lliga, i havia pensat que podria passar-m'ho bé ballant xarango, senyor. L'Espanyol seguirà sent últim. Últim? Baixarà a segona. Oh, segona? Oh, la segona! David, tranquil, per què no mirem la tele i portem aquell programa? Doncs cardem-li un karaoke. Karaoke? Cantar? En Dobby pot cantar la Rosalia, la de la milionària, li agrada molt. Que jo sé que he nascut per ser milionària. No sé què més. Ai, em recordes algú, ara així? Ai, cony, però parla, aviam si caic. Novita! Oh, T'estomacaré! ara sí. De ben segur que reconeixes el meu rostre, tot i estar infectat del Covid-19. En Tomàs Molina. Ai, em recordes algú, ara així? Ai, cony, però parla, aviam si caic. Alucino pepinillos, de verdad. Eres más guarro que las botitos. Ara sí. Gertrudis, que tens el reclot? Això d'estar en quarantena no ho porto massa bé, no us enganyaré. Estic cachonda perduda, me subo per les paredes. Últimament estic massa... Gata maula. Coita, quin rabo, tu! Ai, em recordes algú, ara així? Ai, cony, però parla, aviam si caic. Bueno, pero tranquilita, ¿eh? Oh, Que si me hago pajas. Por favor. Vigileu amb aquests torracollons. Són uns animals de rapinya que s'alimenten dels figaflors i llepafils. Els 19 Covid! Buscas brega, pollas miras, verda seca, cony de teàvia! Us farem cagar sang, olla de niño rata! Es diuen Cavi. Correcte, Roger, com la mascota de les Olimpiades. T'ho he No dit. sé què rieu si no havíeu ni nascut, colla de barjaules. Són grollers i us deixaran els collons. La corbata! Sí! Obre'ns va, que volem fer-nos virals! Que comenci la pandèmia! Hora de teletreballar! Santa Úrsula! Ni paracetamol ni polles! Aquí hi ha més caos que el Mercadona! Jerry Potul m'agradava més els llibres! Tu calla i vés a fer mal! Au! Vine aquí, Dumbo! Ets un cul cagat! A plorar a l'església! A fer punyetes, Walt Disney! Llegiu tirant-lo blanc d'una puta vegada! Que no pots anar a la perruqueria, ja! espera, he après d'en Rafa. Pica, pirilala, poporina, papaleto! Porta aquí, friqui! Arri, arri, tatanet, que anirem a Sant Benet a cagar la dia! Jurassic Park 3 és una puta merda! Piada parda! Prou selfies, narcisista! Molt bé! Recordeu que a les 8 en punt aplaudim els sanitaris! A tomar pel cul! Passegeu el gos, si teniu collons! Gertrudis, pensa quelcom! Aquí hi ha una tia que s'assembla a la Greta Thunberg! Vacuna Matato! Tinc trompa? Ai, em recordes algú, ara així? Ai, cony, però parla, aviam si caic.
Opa, yo voy a hacer un corral. Jo poso la palla. Queda't a casa. Desnuda't al colze. Pren vitamina C. Metre i mig de distància. Mata't a palles. Descarrega't el House Party. Fes challenge al TikTok. Renta't les mans amb lleixiu. Grava Instastory. Marató de plats bruts. Fes-te una altra palla. Ah, Maria! Oh, David! En David ha fet tot lo possible per ingressar-se amb el senyor Pòtol i és per això que sóc aquí fent-li companyia. T'has fet mal? Sí, però no s'enfadi. No em toquis els pebrots, David! Què has fet ja, mitja merda? En David ha utilitzat la compte Premium. Has hackejat la meva compte de Pornhub? No, senyor, he entrat amb el seu ordinador. Ai, ai. No pot ser. T'has escorregut a sobre el meu teclat? Sí, senyor, he gaudit veient Jordi el Niño Polla. Hasta m'he fet cremades de tercer grau per sonar-me la sardina, tocant-se amb bomba, amunt i avall. Ai, em recordes algú, ara així? Ai, cony, però parla, aviam si caic. Hòstia, pilotes! Oh, Oh, que són de bones! m'encanten.